vista en l'etiquetatge dels productes alimentaris. Aquesta escala de colors i lletres, aquí ho veuen, del verd al vermell, indicarà la qualitat nutricional de l'aliment o la beguda, tenint en compte tots els seus ingredients, com els greixos saturats, les sals o els sucres. A la manera d'un semàfor, i com ja es fa en els electrodomèstics, el color verd indicarà el producte més saludable. Aquesta mesura ha estat presentada per la ministra de Sanitat del govern espanyol i serà obligatòria quan s'aprovi el decret que la regula, en un termini aproximat d'un any. Aquesta etiqueta ja es fa servir a França des de fa 6 mesos. El etiquetado actual, que es a veces difícil de entender y de ver, pues que resulte mucho más fácil. Simplemente con un vistazo pues sepan ya identificar qué tipo de producto están adquiriendo y lo que significa para la salud. I ara dades meteorològiques preocupants per al Pirineu en un informe que ha fet públic l'Observatori Pirineic pel Canvi Climàtic.